I ara tot seguit tenim una conferència també inaugural, que és una ponència però que també és una reflexió, no és tant fruit de recercar dades precises en llibres determinats, sinó que és una reflexió sobre com la informació i el tema d'Amèrica ajuda en l'enfortiment de l'Estat. Per tant, en Roger Maiola ara ens parlarà de l'enfortiment de l'Estat en la modernitat i la qüestió de la descoberta del nou món. Benvolgudes i benvolguts, moltes gràcies a tots. Abans de començar, haig d'agrair a en Jordi Bilbeny l'honor que em fa de poder presentar aquesta primera ponència de l'11è simposi sobre la descoberta catalana d'Amèrica. Un simposi cada vegada més gran i important i que recull, en un sentit gens menyspreable, el nostre enfortiment com a poble. Amb aquesta ponència obro la part acadèmica i ho faig des de la consciència de l'èxit de tots el recorregut fins ara, superant-nos cada any tant pel nombre i qualitat dels ponents i els seus treballs, que no ha parat de créixer, com de l'assistència de públic, tots vosaltres, cada vegada més assedegats de noves dades i fites assolides i protagonitzades pels nostres avantpassats. I no només això, sinó que, malgrat que potser no tant com voldríem, també hi ha el reconeixement dels mitjans publicats de comunicació i sobretot de tota la societat una vegada que s'ha superat la perplexitat del contingut del nou paradigma de la nova nostra història manllevada. He fet aquesta introducció general, que sembla més aviat institucional que no pas acadèmica, perquè voldria fer notar què està passant que a mesura que hi posem més finor i agafem amb millor consciència aquestes noves lents que, des de sempre, ens ha demanat en Jordi en les seves ponències i els seus treballs per mirar el nostre passat de manera diferent, voldria fer notar, doncs, que no paren de sortir-nos nous actors, personatges i fets que ens deixen bocabadats. I la pregunta és per què? Com és que no paren de brollar noves dades? Per què sembla que l'ocultació de fets no és un fet aïllat, sinó que sembla que hagi estat una acció premeditada allargada en el temps i en l'espai? Què hi ha al darrere que es pugui descriure amb una certa coherència interpretativa que no deixi escampats per aquí i per allà tots aquests personatges i gestes? Perquè sembla que una cosa, que no podem dir que només els nostres veïns els caiem malament o que s'han tornat bojos i que gelosos com estan de les nostres figures no van decidir intentar imitar-les, sinó tot el contrari, d'apropiar-se-les. No pot ser això, que sembla massa infantil i ens cal, penso, posar les mateixes lents però ara damunt de l'àmbit d'acció política, del context polític i amb els usos intel·lectuals de la teoria política. En Jordi Bilbeny mateix ens ho comenta quan ens parla de la censura. I això és cert, però la censura és un dels mecanismes per dur a terme un programa polític més complet, que s'inicia d'una manera definitiva i molt intensa en l'era moderna i que de forma general rep el nom de raó d'estat. És per això que caldria que penséssim què va passar en aquells segles de transició històrica que a Europa va portar-nos la modernitat. L'era moderna que comença en transició al segle XV, s'estructura al segle XVI i es consolida en el XVII. De forma general podem dir que fins a aquell moment l'Església havia estat una referència clara, gairebé absoluta, en el sistema d'ordres socials que constituïa l'era medieval. Imposava una disciplina moral que arribava a condicionar la política de forma directa i determinada. Cal pensar, per exemple, que la divisió establerta pel Tractat de Tordesillas va haver de rebre el vistiplau de les butlles papals, atès que encara estava arrelada la tradició teocràtica dels pontífex romans d'imposar l'acceptació del seu arbitratge en el món cristià. L'Església era, doncs, una autoritat que s'imposava d'una forma o altra en els afers polítics de manera clara i profunda. Però a poc, en entrar a la modernitat, la religió va anar quedant al darrere de la perspectiva de l'home europeu d'aquells moments, producte d'aquesta nova sensibilitat moderna. I en el camp ideològic,
i en les noves teories filosòfiques i polítiques es va anar imposant una nova visió que intentava de reforçar les noves estructures de legitimació política i del nou estatus quo, els estats. Alguns dels seus teòrics són prou coneguts: Maquiavel, Thomas Hobbes o Jean Bodin. Tots ells, a través dels seus escrits, van donar suport a enfortir la visió positiva de l'Estat com a unitat política suprema. I és així que podem parlar ja de la raó d'estat. Aquesta es pot definir com la dinàmica que té per objectiu l'enfortiment, el creixement i la reproducció de l'Estat, i sobretot amb el benentès que cal fer-ho a qualsevol preu, de forma absoluta i sense excepcions. Per això, el fet que se'ns hagi volgut manllevar la nostra història en tots els ordres té un sentit més profund que es pot acabar d'entendre si analitzem com aquesta història, aquests coneixements, aquest passat, impacten els elements propis de la definició de l'Estat i de la seva permanència. La primera cosa que cal emmarcar és entendre a qui s'enfrontaven els ostentadors de les estructures de poder de la nació castellana, competint per apropiar-se d'un estat emergent. Érem nosaltres, i nosaltres érem una potència política, cultural, econòmica i militar. És a dir, érem, i si veiem el que passa ara, som, per a ells, molt perillosos, un enemic que cal anihilar. I s'ha d'entendre que la seva actuació contra nosaltres, des de sempre, hagi estat la del tot o res. Té una lògica política. Tenim els estats, doncs, que es defineixen bàsicament a través de 5 aspectes: la sobirania, el monopoli de la violència, la territorialitat, l'estructura impersonal del poder i la legitimitat. La qüestió de la sobirania és la més clara de totes i fa referència al que ja hem dit, que l'Església comença a desaparèixer com a element de legitimació de les estructures polítiques. L'Estat se'ns apareix com una estructura autònoma, per damunt de la qual no hi pot haver cap poder que decideixi les relacions de poder. L'Estat estructura el seu dret en funció de si mateix, evitant o aturant de cercar instàncies superiors. És llavors que es fa evident que qui controla l'Estat controla la capacitat de fer lleis i desenvolupar polítiques per al seu interès. Ens sona, no, això? Amb aquestes darreres sentències? Bé, la territorialitat fa referència a que a l'edat mitjana els llaços que integraven les estructures polítiques eren lligams feudals de persones o famílies. Aquestes estructures, amb el pas del temps, comencen a coincidir de forma molt més preeminent amb bases territorials. Les conquestes i les batalles guanyades per prínceps sobre territoris de forma permanent o continuada en el temps fa que les dinasties s'identifiquin amb territoris concrets i comencis a veure l'estructuració dels estats-nació. I dic veure's perquè l'evolució dels estats i de les nacions és un tema de debat massa llarg i complex per poder anar a fer 5 cèntims aquí en aquesta petita ponència. El fet, però, és que des que comencen a identificar territoris amb estructures de poder i aquest és també un fenomen de la modernitat. En paral·lel a aquest fenomen de la territorialitat tenim com a element complementari de l'anterior és el fet que podem començar a identificar els estats per la seva estructura impersonal del poder. És a dir, sí que és cert que a dalt es pot posar a un nivell imaginari un príncep o un rei al capdamunt, però al vell mig hi trobem totes les estructures de control, com l'audiència, després l'audiència reial, després nacional, la cancelleria reial, després nacional, els estaments, els virreis, els governadors. Aquesta qualitat de l'Estat s'ha dibuixat com la capacitat penetrativa de l'Estat en la societat. I com a nota il·lustrativa, que potser no ens n'adonem, és il·lustrar-vos fins a quin punt l'Estat ens ha invadit de totes. Un fet seria il·lustrar-vos els semàfors, que semblen que hi allà des de sempre, allò és estat, igual que les carreteres, igual que els bancs de les places, tot això és estat, i no ens adonem perquè està incorporat en el nostre dia a dia. D'altra banda tenim el monopoli de la violència, que és una qualitat fonamental dels estats. Aquest monopoli se'l disputaven els prínceps amb la noblesa en l'era medieval. Aquesta lluita, al llarg de l'edat mitjana, era molt intensa perquè els prínceps eren, en aquell moment, primus inter pares,
és a dir, el primer entre iguals, però en cap cas restaven per damunt de la resta de nobles. En canvi, a mesura que es va entrant en la modernitat, la nova teoria política, aquesta que fou introduïda pels teòrics abans esmentats, comença a legitimar el dret a fer la guerra només als prínceps, associant-los al seu torn amb l'Estat. Finalment, com sempre, trobem la clau de volta de tot això, la legitimitat. Tota estructura social ha de ser legítima, és a dir, ha de tenir l'acceptació espontània inconscient de la població sobre la qual se sustenta i s'imposa. Tota nova estructura que neix s'ha d'anar afirmant en les ments dels individus que conformen el cos social, comunitat, poble o nació, on s'implementa. Aquesta penetració social abans esmentada no pot arribar a ser efectiva del tot si no es veu com una cosa natural, com una cosa que és així perquè no hi ha cap dubte que és així i és com ha de ser. La legitimitat és un concepte complex en teoria política, però és de vital importància. Nosaltres, els nacionals catalans d'avui, veiem il·legítimes les estructures del poder espanyol i per això les qüestionem i lluitem en contra. No són les nostres. De fet, el nostre és el cas paradigmàtic de com una comunitat política veu il·legítimes les estructures de poder establertes al seu damunt. Són l'exemple de com el poder, per ser efectiu, ha de ser legítim. Aquest detall és molt important i, de fet, ara que ja sabem que Colom era un militar enfrontat a la casa dels Trastàmara i possible iniciador d'un nou llinatge recuperat dels Urgell, s'entén que el volguessin esborrar del mapa, esborrar del tot i que no hi quedés res, precisament perquè era una amenaça molt clara però alhora molt difícil de batre. Recordem que els plets colombins de la Casa Reial contra Colom es van allargar durant 100 anys i fixem-nos que es produeixen precisament al segle XVI, quan la modernitat avança imparable. I això demostra que no ho podíem fer fora així com així, que ho havien de fer sota una legitimitat formal, sobre principis legals. Havia de ser legítim per fer-lo fora i després construir un passat on ell no hi fos. Fixem-nos, doncs, que la raó d'estat en el cas que ens ocupa, és a dir, de nou, l'enfortiment, el creixement i reproducció de l'estat controlat per una casta castellana i castellanitzadora, va necessitar ser fermament operativa a través de la manipulació i de la censura per poder ser efectiva, per poder ser legítima. La raó d'estat tracta d'això, i la maquinària que van endegar per ocultar els legítims descobridors no només era una qüestió de noms concrets, sinó que darrere de Colom hi havia tota una estructura de poder i interessos que lluitaven contra el monarca Ferran I i els Àustries després pel control del nou estat naixent, sobre qui tenia dret al tro, però també sobre qui i quines institucions tenien el dret d'exercir el monopoli de la violència, l'extracció de recursos i el model de penetració de l'Estat a la societat. Estaven en joc moltes més coses que una simple autoria. Era una clara lluita pel poder entre castellans i catalans. I és per això que la raó d'estat, i tornem a dir, que té per objectiu l'enfortiment, el creixement i la reproducció d'aquest mateix estat, en aquest cas la raó d'estat de l'estat espanyol, primer com a monarquia i després com a voluntat d'estat-nació, imposava la destrucció de tot allò que afirmés el sistema d'idees que desafiés i que posés en qüestió l'estat de matriu castellana. I la història, i el relat continu i sistemàtic que operés com una visió alternativa a la que la raó del seu estat construïa, calia ser esborrada al preu que fos. Calia esborrar tot allò que pogués fer que no només els catalans ens sentíssim catalans, sinó que arribéssim a gosar voler apropiar-nos d'aquest nou estat. Un incís, això de l'OPA de gas natural que fa 4 dies que se'ns va aparèixer, no ens sona? Que ens volien acusar d'apropiar-nos d'alguna cosa d'aquest estat que ells creuen que és seu? No se'ns acusa avui com a catalans de voler-nos quedar amb les riqueses d'Espanya? No se'ns va acusar al llarg del segle XIX i del segle XX amb els projectes polítics, per exemple, de Prim, Cambó o Rocajunyent? Aquest discurs és molt profund en el temps i respon a aquesta lluita pel control de l'Estat. Calia trencar, doncs, tot lligam que enfortís la legitimitat alternativa, i tot vol dir tot. Tota l'obra política, tota l'obra literària, tot l'art, tota la ciència, tot. I aquesta destrucció massiva del nostre passat responia a això. I és aquest prisma que posa la raó d'estat davant de l'escrutini i l'anàlisi la que ens explica que tots aquests fets que ara descobrim eren i són una amenaça absoluta, i més venint de qui venen, els catalans, poble que havia forjat i que de fet tenia un imperi, precisament el que
van voler esborrar per fer-se'l seu. I certament era això. El títol d'aquesta ponència feia referència a la qüestió de la descoberta del nou món. Si mirem bé, aquesta és probablement una de les claus de volta de tots els nostres problemes de present, si no la més decisiva i important. La magnitud de tot allò relacionat amb la descoberta explica per què la nació castellana, apropiant-se de l'Estat, desenvolupa aquesta raó d'Estat al seu favor amb una intensitat i una força, tornem-hi, del tot o res. Estava en joc el control en aquell moment de la meitat, com a mínim, del món, i des d'una perspectiva eurocèntrica del control de la totalitat del món conegut. La raó d'Estat, de l'Estat sota control castellà, els forçava d'intentar esborrar-nos de la història. Sota el seu prisma, dels castellans s'entén. I la importància de la història i de l'obra que ha desenvolupat durant tots aquests anys en Jordi Bilbeny i tots els altres investigadors és cabdal, perquè legitima per allò que legitima i per allò que no legitima. Fixem-nos que des de sempre la història s'ha vist per part dels espanyols com un element cabdal. I és per això que abans d'acabar voldria llegir-vos un fragment d'un tractat gairebé polític que posa damunt la taula que això que avui fem aquí no és superflu ni insignificant i que per això encara és menystingut y encara genera. Tome el lector su vida en un esfuerzo de reflexión y mírela a trasluz como se mira un vaso de agua para ver sus infusorios. Al preguntarse por qué su vida es así y no de otro modo, le aparecerán no pocos detalles originados por un incomprensible azar. Pero las grandes líneas de su realidad le parecerán perfectamente comprensibles cuando vea que es él así, porque en definitiva es así la sociedad, el hombre colectivo, donde vive, y a su vez el modo de ser de esta quedará esclarecido al descubrir dentro de él lo que esa sociedad fue, creyó, sintió, prefirió antes y así sucesivamente. Es decir, que verá en su propio e instantáneo hoy, actuando y viviente, el escorzo de todo el pasado humano, porque no puede aclararse el ayer sin el anteayer, y así sucesivamente. La historia es un sistema, el sistema de las experiencias humanas que forman una cadena inexorable y única. De aquí que nada pueda estar verdaderamente claro en historia mientras no está toda ella clara. Es imposible entender bien lo que es ese hombre racionalista europeo si no se sabe bien lo que fue ser cristiano, ni lo que fue ser cristiano sin saber lo que fue ser estoico, y así sucesivamente. Cualquier término histórico, para ser preciso, necesita ser fijado en función de toda la historia, ni más ni menos que en la lógica de Hegel, cada concepto vale solo por el hueco que le dejan los demás. La historia es ciencia sistemática de la realidad radical que es mi vida. Es, pues, ciencia del más riguroso y actual presente. Si no fuese ciencia del presente, ¿dónde íbamos a encontrar ese pasado que se le suele atribuir como tema? Lo opuesto, que es lo acostumbrado, equivale a hacer del pasado una cosa abstracta e irreal, que quedó inerte allá en su fecha, cuando el pasado es la fuerza viva y actuante que sostiene nuestro hoy. No hay actio indistans, el pasado no está allí, en su fecha, sino aquí, en mí. El pasado soy yo, se entiende, mi vida. La razón histórica es pues ratio, logos, riguroso concepto. Conviene que sobre esto no se suscite la menor duda. Al oponerla a la razón físico-matemática, no se trata de conceder permisos de irracionalismo. Al contrario, la razón histórica es aún más racional que la física, más rigurosa, más exigente que esto. Sabeu de què són aquestes paraules? Són d'Ortega i Gasset. I és per això que jo sempre he pensat, i ho dic com una provocació, però fonamentada en textos com aquest, que aquest home era un independentista català. I no només per contingut, sinó per la seva capacitat que ens ha d'alertar que cal respectar l'enemic, que cal tenir-lo en compte en cada moment. Tornant al text, el que ens està dient, doncs, és que tot això que avui fem aquí, quan ja fa més d'una dècada que ho portem fent, i tots els treballs d'en Jordi Bilbeny i dels altres investigadors que recullen els treballs d'anteriors homes valents que no renunciaven a albirar de nou el seu passat manllevat per fer-lo present de nou avui en el cor de tots nosaltres, tots aquests treballs, deia, no són una distracció d'uns quants homes de ment desperta
i esperit inquiet, sinó que són un dels fonaments del nostre ressorgiment i importants i cabdals pel nostre futur. Ens donen la raó d'allò que som avui i ens projecten de forma ferma cap al futur. Ens donen força i ens donen raó de ser. I no puc acabar, doncs, sense fer una reflexió de present. Hem suportat els pitjors elements de la modernitat i els hem deixat enrere. Això de les raons d'estat es va acabar en dues sacsejades el 1945 i el 1989 i a casa de forma explícita el 1980 amb el nostre primer Parlament restaurat. I són vius i no han pogut amb nosaltres i ja no podran mai més perquè la seva raó, la raó del seu estat, s'ha esvaït del mapa de la història. Ara ha entrat una altra de raó, la de la mateixa història, la nostra, la d'en Colom, la d'en Servent, la d'en Cortés, la dels Borja, la del Pare Casas, la d'en Galceran, la del Gran Capità i la de tants altres. Som fills de gegants i nosaltres els seus hereus. Hem sobreviscut a la barbàrie que ha acompanyat la modernitat, la barbàrie de la raó d'estat. I queda poc. I els soldats, tots nosaltres, aguaitats dins els marges, esperem ja el moment de donar el cop definitiu. Soc conscient que només ens calen els homes que donin les ordres. Aquests se'ls veu. Aquests no se'ls veu, però hi són, entre nosaltres. Només cal deixar-los passar, cal deixar-los que s'acabin de posar al nostre davant. Els esperem amb delit i determinació i volem que no triguin gaire, ara que es fa evident que l'hora de l'alba ja s'apropa. Preparem-nos per complir les nostres obligacions i tinguem en compte, i aquestes paraules no són del tot meves, que si Catalunya dura 1000 anys més, els homes diran que aquest fou el seu millor moment. I no cal que patim, no cal tenir por, que com diuen els d'Obrim Pas, el grup de rock català amb la cançó del qual es va fer aquell vídeo Lit du Perill l'any passat, com diuen ells, doncs, com ja ens diem, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Roger, per aquesta introducció magistral pròpia d'un doctor de ciències polítiques, ciències històriques i tècnies militars. En tot cas, esperem que ens ho puguis passar amb un CD o amb un format digital per poder-ho penjar.